Informació. L'oratge. I el dia comença així al municipi d'Ondara pràcticament amb el cel ras. Alguns núvols s'insinuen cap a les àrees de costa i també algunes boirines cap a les àrees de l'interior, però sense més conseqüències. Un dia més, així, la previsió també ens indica que continuarem disfrutant d'un oratge marcat per el sol, encara que de vesprada tornaran a aparèixer alguns cúmuls que seran merament decoratius. Temperatura fresqueta durant aquestes primeres hores del matí, al voltant dels 14 graus 15 en alguns punts del nostre municipi, i sembla que les temperatures tenen tendència a baixar lleugerament. Tal com s'aprecia l'imatge del satèl·lit Meteosat, de moment pocs núvols sobre la península Ibèrica. Hi ha alguns que queden concentrats cap al nord que deixen algunes precipitacions, però en el Mediterrani en conjunt el cel permaneix poc ennuvolat. La previsió per avui al nostre municipi ens dona a parlar d'un dia marcat al matí pel sol. Apareixeran alguns núvols a partir del migdia que, no obstant, no donaran precipitacions. El fet més destacat és que el vent de mestral que ha anat bufant al llarg de les últimes hores s'aniran calmant i les brises entraran en funcionament. Això suavitzarà prou les temperatures, quedant al voltant dels 22 a 24 graus. Per demà al nostre municipi també parlarem d'una jornada marcada al matí per al sol. Alguns núvols més de vesprada sense més conseqüències. Temperatures molt semblants a les d'avui, màximes que quedaran en torn als 22-23 graus. I de cara als pròxims dies, de moment l'atmosfera no presenta grans complicacions. De cara a divendres tindrem alguns núvols més, encara que no s'esperen precipitacions. De cara al dissabte millorarà la situació meteorològica en què el sol serà més protagonista, encara que el vent de llevant farà que de nou diumenge tinguem més núvols, sobretot concentrats en punts de la costa. De moment no s'insinuen o no es veuen possibilitats de pluges a curt o mig termini. No obstant, les temperatures continuaran amb valors discrets, màximes que es mantindran entre els 22 a 24 graus, mantenint-se un tant anormals per ser l'època de l'any.